Els dies em fugen com peixos de colors. Alguns meravellosos i que semblaven no moure's, fascinadors inimaginablement rars. Però m'adono que ja no són meus la major part que els veig en l'aquàrium de la memòria. De memòria visc. La roca gastada pel constant oneig va esmicolant-se. A la clepsidra el doll flueix seguit irreversiblement i ja no sé girar-la. Fa una molt clara, quieta, lluminosa matinada d'abril. És diumenge. Passarem tot el dia fora.